Nando Jubany ja és a casa amb la satisfacció d'haver realitzat el somni de acabar el Dakar. El cuiner va rebre una rebuda sorpresa al seu restaurant de Taradell. El municipi de l'Esquirol lluitarà per recuperar el Festival de Can Toni Gros el 2019. Ho explicarà aquest dimecres l'alcalde Àlex Montanyà al programa El Termòmetre. El projecte Parelles Artístiques impulsat pel Centre Osonament exposa de nou les seves obres. A la inauguració hi van assistir unes 150 persones. Taradell va celebrar durant aquest cap de setmana la festa de Sant Sebastià. Els actes tradicionals van tornar a marcar el dissabte amb una xocolatada popular matinera. Nando Jubany ja és a casa amb la satisfacció d'haver fet realitat el somni de disputar el Dakar. Aquest dilluns el cuiner reconegut amb una estrella Michelin va estar recolzat d'amics, companys i familiars en una rebuda sorpresa al seu restaurant El Serrat de Taradell. A vegades quan vas a darrere d'una cosa avui ho aconsegueixes, està bé, eh? Jo crec que no, ha estat bé, ha estat molt maco, sobretot la rebuda que he tingut, eh? Més que allà. Fa realitat somnis, no? Que és aquelles coses tan maques de veure la gent que lluita i que coses que semblen impossible. A mi quan m'ho va dir per primera vegada faré el Dakar, jo pensava que m'ho deia de broma. Pensava que no anava en sèrio. Finalment no només l'ha fet, sinó que l'ha acabat. En fi, jo crec que és un personatge, repeteixo, excepcional i em considero molt afortunat de ser amic seu. Seguir el Nando és una lliçó de vida per tothom. Després de dues setmanes de competició, Jubany ha completat el ral·li més dur del món en la posició número 53. Realment ho ha fet molt bé, perquè no, ha estat un Dakar molt difícil, un Dakar molt dur. Com sabeu, va marxar amb les condicions de la mà, que estava, ostres, va tenir una lesió molt forta l'any passat. I bueno, molt bé, ho ha fet molt bé, ho ha acabat, ha disfrutat. Per sort ha vist que l'any que ve s'ho mirarà des de la tele, per la tranquil·litat de tots. No, però hòstia, és de felicitar, realment ha fet una molt, molt bona carrera. Jo crec que ostres, ho ha fet molt bé el Nando. La primera setmana, sobretot a les dunes, ens vam trobar molts dies, van haver-hi molts dies que vam fer trossos de cursa junts, i la veritat és que duíem un ritme sense arriscar, però fent molta via, no? Avançant molt. Llavors arribàvem bé al bivac d'hora, cada dia descansàvem, i llavors ell de seguida va entendre el ritme de carrera i de navegació també, per lo poc que havia fet, que jo havia intentat ensenyar dintre de lo poc que jo sé, no? Doncs, ostres, ho va fer superbé. No van faltar ni les fotografies, ni tampoc les felicitacions. En aquesta ocasió, per doble motiu, per haver acabat el Dakar i també pel seu aniversari. Jubany va fer 47 anys en plena competició i no va poder celebrar-ho de la millor manera. Sí, el dia del meu cumpleaños, era una etapa molt dura i jo em vaig equivocar. El dematí ja vaig tenir un accident de cotxe a l'etapa d'enllaç, que quasi bé em faig mal, no em vaig fer mal de miracle, i a la sola etapa em vaig deixar un waypoint i vaig haver de recular i fer 50 quilòmetres més poder, i això va ser, la vaig cagar, perquè per no palmar, per no saltar-me cap punt, amb tot el Dakar, que volia fer-ho, que no saltar-me ni un, la vaig cagar. Aquest dia vaig fer de les 5 del matí, un quart de 6, fins a 3 quarts de 11 de la nit. Un somni que Jubany ja ha fet realitat i que segura no tornarà a repetir. Ara, doncs, toca centrar-se a la cuina, que de segur l'ha trobat a faltar aquestes dues setmanes. El municipi de l'Esquirol no es dona per vençut i continuarà lluitant per mirar de tornar de cara al 2019 al Festival Internacional de Música de Can Toni Gros al municipi, que tal com ja va avançar Canal Taronja, Osona i Moianès, s'ha acomiadat després de 35 anys, tal com comunicava el seu fundador i president Josep Maria Busquets. L'associació Festival Internacional de Música de Can Toni Gros va iniciar les seves activitats l'any 1983 a Can Toni Gros, a l'Esquirol, duent a terme l'organització del primer festival i continuant amb les posteriors edicions fins la de l'any passat.
Va ser l'any 2012 quan l'associació organitzadora va materialitzar via firma de conveni l'acord entre el Festival Internacional de Música de Can Toni Gros i l'Ajuntament de Vic, perquè a partir de llavors l'esdeveniment es fes a Vic amb l'Atlàntida com a principal seu. Aquest dimecres, a 9:15 del vespre i 10:15 de la nit, l'alcalde de l'Esquirol, Àlex Montanyà, visitarà el programa d'actualitat de Canal Taronja, Osona i Moianès, El Termòmetre, per explicar, entre d'altres, el perquè d'aquella marxa i què faran des del municipi perquè de cara al 2019 el Festival Internacional de Música de Can Toni Gros torni a celebrar-se a l'Esquirol. La Sala d'Art de la Fundació Antiga Caixa Manlleu de Vic va acollir divendres la presentació de les obres de la 12a edició de Parelles Artístiques, en un acte que va aplegar prop de 150 persones. La mostra, que es podrà veure fins al proper 11 de febrer, reuneix les 15 obres que han creat les parelles artístiques impulsades des d'Osonament. L'essència és la mateixa, és ajuntar dues, tres o un grupet petitó de persones, d'artistes, alguns d'ells que són persones usuàries d'Osonament, i a través d'aquesta comunicació, aquesta relació i a través de l'art, poder crear aquesta obra, poder-se conèixer i créixer conjuntament. I amb aquesta unió s'intenta crear el que vindria a ser una obra d'art. En el meu cas, com que jo tinc una mica més d'especialització pel que fa al disseny gràfic, se'm va demanar de si es podria fer la portada, aquesta que tenim aquí darrere, que seria el que marcaria la temàtica i el que englobaria el llibret o el llibre amb totes les obres que s'han creat. Ha sigut bona, ja ho coneixia. No és pas coses d'aquesta que darrere. Ja ho havia descobert. Ja ho he comentat algun cop, que sí que m'ha anat bé per augmentar la qualitat de vida. I ens divertim amb la Issa, amb el cafè amb llet, les galetes, tractes amb noies joves, noves, inconegudes. És un lloc que em diverteix. Un dels objectius del Centre Osonament és sensibilitzar a nivell social sobre les conseqüències de la malaltia mental, un fet sobre el qual es recolza el projecte Parelles Artístiques. Osonament no només ens dediquem a l'atenció de les persones, però sobretot una de les finalitats més importants és precisament aquesta, promoure i sensibilitzar la població del que és la malaltia mental i com podem integrar tot això en una societat que és la nostra. Perquè ens sentim absolutament compromesos i vinculats amb la vostra manera de treballar amb la malaltia mental, no? Encaixeu perfectament amb el model assistencial que nosaltres defensem, un model de proximitat, un model integrador, un model amb visió comunitària, un model que treballa la prevenció, la reinserció, la rehabilitació, i ho fa tot centrat en les necessitats de les persones. Fins a 120 artistes han participat en aquesta 12a edició del projecte, creant un total de 62 obres a nivell de Catalunya. Aquestes obres itineraran diferents exposicions de la comarca i de fora de la comarca, i conjuntament amb les altres obres de les altres comarques es farà una exposició col·lectiva que aquest any es farà al mes de març a Manresa, aprofitant que és capital de la cultura catalana. Les obres ja es poden adquirir per 200 euros contactant amb Osonament a través del web www.parellesartístiques.cat. Taradell celebrava aquest passat cap de setmana una nova edició de la Festa Major de Sant Sebastià, on, seguint la tradició i sent la de dissabte la jornada principal, s'obria la programació amb la xocolatada popular. A banda de la llaminera activitat, però, Taradell vivia al llarg de la jornada de dissabte al matí els actes més populars amb la participativa Cercavila de Capgrossos i Gegants pel Poble, acompanyats pels grallers, mentre que els pabordes i les autoritats no faltaven a la missa d'honor a Sant Sebastià. Al migdia, la plaça de les Eres era l'escenari de la interpretació del Ball del Ciri. Per tot seguit, els grups infantils i juvenils de l'Esbart Sant Genís oferien danses tradicionals amb l'assistència d'un nombrós públic que, en bona part, acabava participant al final. La Festa Major de Sant Sebastià també s'ha adaptat als nous temps, i és per això que, a banda de les activitats més tradicionals, enguany la programació comptava també amb una LED Party,
Una festa amenitzada amb música actual amb els DJs Ernest Codina i Mike Cande, envoltats d'un ambient de festa LED que comptava amb maquillatge i elements fluorescents per brillar a la foscor. Tot plegat complementat per una intensa pluja de confeti al llarg de la nit. Abans de la festa nocturna, però, l'activitat protagonista va ser l'espectacle infantil Andabús Band, del popular cantautor català Jordi Tonietti, que va fer la delícia dels més petits de la casa. Des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Taradell i en declaracions a Canal Taronja, Osona i Moianès, es mostraven molt satisfets amb la nova edició de la Festa Major de Sant Sebastià. És una valoració molt maca perquè és que molta col·laboració de molta gent a tots els actes i bueno, pensàvem doncs, que tindríem event-hi fi de setmana, que hi hauria molta gent fora i al final ha sigut molt bona reacció de tota la gent. Sant Sebastià ha estat des de sempre un dels patrons de Taradell. De fet, la Festa Major d'hivern se celebra en honor seu cada 20 de gener, venint al culte a Sant Sebastià de molt lluny. De fet, i com a anècdota, ja des del 1959 es fa menció de la distribució de xocolata desfeta per part del veïnat de Sant Sebastià, havent-se convertit aquest en un dels elements més característics de la festivitat. El Vic Jove ha acollit la segona sessió del mes de l'economia social. Després de la taula de debat de la setmana anterior, divendres era el torn d'una sessió de teatre social. En concret, s'hi escenificava l'obra L'Assemblea, que anava seguida d'un fòrum de debat entorn de la temàtica d'aquesta. L'Assemblea és una iniciativa del Timbal i Cop de Mà i parteix de la proposta de la compra de la cooperativa de gestió de deixalles del Port de Barcelona per part d'una multinacional xinesa. Les tres persones sòcies fundadores de la cooperativa convoquen una assemblea extraordinària per decidir el futur del projecte. A través dels personatges i de la història de la creació de la cooperativa, des dels seus inicis, s'entén que el que per uns és una bona oportunitat, per altres és una amenaça i fins i tot una traïció als seus principis. El mes de l'economia social al Vic Jove acabarà aquest divendres amb el taller Tens una idea d'empresa, vols crear una cooperativa, l'emprenedoria social. Amb la cooperativa, la Fera Ferotge. A més, fins al 29 de gener també es pot veure al Vic Jove l'exposició Memòria històrica del cooperativisme, de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. Ginestar és un grup jove que va néixer fa poc més de mig any a Barcelona, integrat per 5 persones vingudes de diferents punts del país, entre elles la baixista osonenca Zoe García. A mig camí entre el pop, el folk i la cançó protesta, Ginestar desembarca amb força a l'escena musical catalana, mostrant tota una declaració d'intencions sincera i desafiant. El primer avançament de la formació que descobrim avui a Canal Taronja, Osona i Moianès és Foc Tendre, un tema fresc dins del seu primer àlbum, Neix, que anima a pensar sobre les experiències de la vida i entendre aquests processos com a eines per avançar. El primer treball de Ginestar està compost per 10 cançons en català i una en castellà. Sortirà a la llum el proper 30 de març. I compta amb col·laboracions destacades com la de Gemma Polo i Vera Carrión. A banda, destacar que Ginestar presentarà el seu primer treball el pròxim 5 d'abril al Festival Barnasants, un dels festivals internacionals de cançó d'autor més destacats. I a vegades la vida és la pena, i a vegades fem l'amor al sopar. T'imagino estirada a la fresca, i al vespre fer junts el sopar, mentre escrius amb sopes de lletres, que l'avui i el demà som nosaltres, i l'ahir són les flors del present, que això va de posar-hi la cara, i un puny ben alçat si no sent, no ho estàs entenent si no saps, no ho estàs entenent si no saps, que hi ha setmanes i dies buits,
Tenim ressaques que no hem escrit. Som veus, som llum, som cendra. Converses llargues, copes de vi.